nostre parer, directament llançar els diners. En els darrers mesos hem observat com una part significativa del pressupost municipal s'ha destinat a festes i celebracions. És evident que aquestes activitats són importants pel teixit social de la nostra comunitat, però també hem de ser conscients que hi ha altres prioritats que no poden esperar. Però hem de remarcar que en 2 mesos hem gastat pràcticament 700.000 euros en festes i festetes. Inclou la Patum, evidentment, que de moment ja té un increment respecte a l'any anterior, del pressupost del 17%. Estem arribant, en concret, a dia d'avui estem a 554.523,36 euros sense comptar les hores extres. Però a part hi ha altres despeses que són concerts, 2.400 per aquí, 1.800 per allà, 1.400 i anar sumant. Però a mi una despesa que m'ha cridat especial l'atenció ha sigut un espectacle de titelles que ens ha costat 1.823 euros. Bueno, no sé. Aquí s'observa clarament que a diferència de la gent de carrer, el consistori, que es fa dir d'esquerres, llança els diners a cabassos i van en detriment de les inversions de la ciutat.